el segon opening. Darrere el somnis anem i no ens podrà aturar res, perquè si tu estàs al millor estic amb tu. Crec que és l'únic que és un cover d'una altra cançó ja publicada. No acostumen a fer covers com a openings d'anime. Altre cop, a l'opening 2 aquest, hi ha una intro parlada, que no hi és al single, i ara, de fet, nou master, panoràmic, hi ha un moment al vídeo en el que surten atacant tots. Aquest moment, aquest tall, com clar, s'ha de retallar al panoràmic, si et fixes bé, hi ha dues bandes negres, perquè no hem volgut retallar tot, perquè si no queda fora molt... I en el país de meravelles creurem, junts el defensarem. I això ha passat perquè passàvem del màster 4 terços, que és al quadrat, a aquest panoràmic. No és l'únic opening que passa això, de fet. També va sortir a un joc, de fet, Tobidase Kaizoudan, no va arribar aquí ni de conya, i de fet recrea una mica l'opening de l'anime. Són els crèdits de la segona pel·li. Per això tothom es rigui de mi, la seva llum està forta i brillant, se m'emporta amb passió com una onada. És curiós perquè tot el metratge que surt als crèdits està dibuixat amb un dibuix molt raro. Encara és raro. Tot el que surt és de la Grand Line cap endavant. És curiós perquè al Japó encara no sabia més la Grand Line. La gent que anava al cine era la primera vegada que veia aquest metratge animat. També, tot el que abarca aquest ending és la segona temporada del live action. No ho he dit, però la cantant d'aquest opening és la Mar Roca. La Mar Roca, que és la veu substituta d'en Conan en aquella tenda de 5 episodis en què la Joel Mulach estava refredada i van dir l'esperem? No. La Mar Roca és molt bona actriz de La Roca doblatge. és l'hòstia. Que de 1000 y pico capítulos n'hi hagi 5 en què misteriosament el Conan canvia de nou. Ara passem al segon